Anem a simular o tirar una moneda dues vegades, és a dir, que aquesta moneda d'aquí es tiri una vegada i després sí que per la dreta i es torni a tirar una altra vegada. Llavors, és el mateix exercici que tirar una sola vegada, mal, però després farem el recompte d'aquestes opcions, cara a cara, cara a creu, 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 etc. Per tant, el primer apartat és bastant similar, o els vestits i el primer bloc. L'únic és que aquí l'aparença ens mourem cap a l'esquerra menys 50, més o menys, o 60, el que sigui, i la tirarem i l'estamparem. Molt bé. I tot aquest bloc també, aquests tres, els duplicarem. I els tornem a fer el mateix, però a la dreta. A més, aprendrem a fer un bloc nou, perquè tot això ho voldríem per fer una mica més net i també per aprendre a fer blocs nous, que tot això no es repeteixi. I a més, que aquí hi ha una variable que canvia sutilment, que és de 50-50. Per tant, el nostre bloc nou, que podem dir tira moneda, també té una variable d'entrada, que és vis a, per exemple, i direm x. A més, aquest bloc voldrem que retorni el que ha sortit, si és 1 o 2, o sigui, si ha sortit cara o si ha sortit creu. Després la posem dintre aparença per posar-la en algun lloc i ja el tindríem. Aquí marquem la x per dir-li que serà una variable i retornarà. I què retornarà tot això d'aquí? Aquest retorn serà una moneda, ai, un número al 0 o al 2. Per tant, aquí dintre necessitem una variable local, que sigui, per exemple, opció. I a aquesta variable local li assignarem un nombre al 0 o al 2. I aquí arrastrem opció, el que serà, canviar vestit opció. I després aquesta opció serà el que retornarà. A més, aquest 50 no és 50, sinó el número que hagi aparegut l'entrada. I aquest bloc també el podem treure i afegir el nou que ens acabem d'inventar, que és tirar moneda. Aquest el tenim abans, el burro, i el nostre és aquest. Per assegurar-me, faig botó dret, edita, i sí. I necessito això situar-lo dintre d'algun lloc, val? D'una caixa o d'una variable. I el que farem? Creem una variable que és primera tirada, per exemple, i farem el mateix per segona tirada. Llavors, primera tirada i dupliquem, segona tirada. La primera era 50, menys 50 i la segona estava posicionada a 50. I es fa el mateix. Ara el que farem és la repetició d'això 100 vegades. Ui, on està? Aquí 100 vegades. De tirar aquestes dues monedes, no? I hem d'escollir, llavors, si es dedica a cara, creu, creu, per fer el recompte que volem. Aquestes dues variables d'aquí no les traurem per pantalla. I el que haurem de fer ara són quatre variables que siguin cara a cara per poder fer el recompte. Cara, creu i creu, cara i creu, creu. Alguns alumnes, no sé si l'he fet. Alguns alumnes aquestes dues les entenen com igual, però que podríem fer-ho i per després pensar-ho. Comencem a assignar. Tot a zero. Duplico. Estic una mica vago, però vull anar ràpid. Inicialitzo tot a zero. I aquí començarem a fer els condicionals, que si
ha sortit cara a cara, doncs llavors augmentarem en 1 aquest d'aquí. Aquí hem de considerar que la primera tirada ha sortit 1 i la segona tirada ha sortit 1 també. Per fer això hem de fer un operador lògic, que és aquest d'aquí, que és que és l'i. I aquí dintre la igualtat que volem, dues igualtats. Que la primera tirada hagi sortit 1 i que la segona tirada hagi sortit 1 també. Quan passi aquesta situació, el que haurem de fer és augmentar en 1 cara a cara. Sí? Després, aquest bloc d'aquí serà exactament igual, però quan la primera tirada ha sortit 1, la segona un 2, i això serà, llavors, cara a creu. I ara dupliquem aquests dos 6, i els tindrem, els 4. 1, 1, 1, 2, 2, 1, i 2, 2. Fem 100 vegades i la suma de tot això, si ens ha sortit bé, hauria de ser 100. Val? 7 per 3, 21, més aquest 9, 0, té bona pinta tot això. Ara el que farem, i per últim, per saber que hem tirat 100 vegades i pot fer aquest recompte, és posar-ho això en forma de gràfic. I per això hem d'anar aquí a llibreries i utilitzar un bloc nou que no està a l'esquerra, i hem d'importar una llibreria que és aquesta d'aquí. Tots aquests blocs els importarem. Només ens interessarà aquest per fer això del gràfic. L'importem i estava llapis i és aquest d'aquí. I això què està esperant? Això està esperant aquí una llista. I aquesta llista la posarà a la posició de menys 200, menys 100 i de tamany 400, 200. I aquí hem de fer una mica d'assaig d'error, per si bé tot això ho encertem bé o no. Però l'important és la llista. Aquesta llista l'hem d'omplir, per tant hem de fer una variable llista, d'aquí, i aquesta llista tindrà 4 entrades, una per cada columna, i en forma de barra, i que seran les 4 cara a cara, cara a creu, creu a cara, i creu, creu. Amb això ja gairebé ho tindrem. El que passa és que si ho deixem així, se'ns solaparà amb això i això ens ho desplaçarà. Perquè és una espècie... Això de dibuixar el que fa és com si fos un objecte, aquest mateix objecte que dibuixi, per tant desplaçarà les monedes, em sembla. Val? Tornem a fer-ho, ja ho veureu. Està enganxat. I després farà el gràfic. Val? I ens ho desplaça tota la moneda. La tenia aquí a la dreta. I després ja canviar el color a un color més adequat. Com que és un llapis, canvia el color del llapis prèviament a un color més adequat, o que sigui. Llavors, a les X, per aquesta alçada també, i baixarem més, farem 160, menys 160. El tamany d'amplada potser ens va bé, 400, però d'alçada no tant, farem 100. I ja tindríem. Aquesta és la nostra moneda original, que com que no l'hem amagat mai, doncs em vam desaparèixer. L'únic que hem de fer és l'aparença, amagar-la. Amaguem aquí, forma part de tot això, i aquí el mostrem, no. Perquè si no, pot ser un cop que tornem a fer-ho. I el que podríem fer és això, posar una mica més i desplaçar aquests aquí, aquí baix. Bueno, no cal ni pujar-ho, potser amb això ja en tindríem prou. I amb això hauríem acabat les nostres tirades de dues monedes.